Avui continuarem fent anàlisi d'un problema, però és un problema que no hem fet, és un problema nou. Vosaltres què diríeu que és un problema? Una cosa que has de resoldre. És un plantejament que va en aquesta direcció. El problema és una pregunta, és un repte, és com solucionar una cosa per la que no tinc un camí automàtic de solució. El problema és aquest. Quan en Pol tenia un any d'edat, la seva mare va comprar un paquet de 24 espelmes, que aquí les teniu. Aquell any va posar una espelma al pastís d'en Pol. Quan tenia 2 anys en va posar 2, de noves. I quan en va fer 3, 3. Un dia va néixer la germana menor d'en Pol, la Dora. Tenia una espelma en el seu primer pastís d'aniversari, 2 en el segon pastís, i així successivament. Les espelmes es van acabar en un dels aniversaris d'en Pol. Quants anys tenia en Pol quan la Dora va néixer i quants anys tenia cadascun d'ells quan es van acabar totes les espelmes? Us demanarem que solucioneu aquest problema i que un cop solucionat mireu quin tipus de problema és, quines estratègies s'utilitzen, quina relació té aquest problema amb la resolució de problemes, perquè és resolent problemes, o avançant amb reptes matemàtics que vas desenvolupant tots els altres processos. Aquest és un problema de text i és un problema de recerca. S'havia d'identificar el tipus d'estratègies que s'utilitzaven. Una de les estratègies és l'assaig-error, una altra estratègia és el raonament lògic, una altra estratègia és la manipulació, perquè han fet servir les espelmes i la plastilina per fer-los, i una altra estratègia seria la representació d'aquesta manipulació. El Pol fa 4 i quan el Pol fa 4 la Dora fa 1. El Pol fa 5 i quan el Pol fa 5 la Dora fa 2. El Pol fa 6 i per tant la Dora ja no té espelmes. A quin aniversari del Pol s'acaben les espelmes? El 6. La resolució de problemes, l'entendre que la classe de matemàtiques és un lloc on hi ha reptes i es resolen problemes, d'alguna manera engloba tots els processos dels que hem anat parlant, no? Les connexions, el raonament, l'argumentació, la comunicació, la representació. A mi aquest curs de matemàtiques sí que m'ha donat una altra dimensió de conèixer com es pot treballar d'una altra forma on la matemàtica ho és tot, on el nen i els seus companys afavoreixen que aquest coneixement aflori d'una manera molt més natural. Ja veieu que n'hi ha uns que han fet els pastissos i els altres la paperera, no? Vull dir que la representació és molt lliure, no? Però fixeu-vos bé que només agafant les representacions tu pots veure moltíssim.